Soc Maria, visc en Santa Coloma, tinc 10 anys, vaig néixer al Líban, soc classe de 5è, la meva escola és el Beethoven, tinc el cara rosada i els ulls són petits de color negre, tinc els cabells una miqueta llargs, les meves orelles són petits, tinc la boca petit de color rosa i el nas és petit i una miqueta aixafat. Soc baixa i una miqueta grossa. Tinc el pell una mica morena. Soc una mica xerraire, ampla i divertida. M'agrada vestir amb faldilles de color lila i samarreta de color blanc, de color negre i bambes de color blanc. M'agrada menjar pizza amb patates. M'agrada cantar i ballar. Adeu! Hola, em dic Fadia, tinc 11 anys, vaig a l'escola Beethoven de la classe de 5è, visc a Santa Coloma de Gramenet. Vaig néixer a Pakistan, tinc la cara punxeguda, tinc el nas gros, tinc les orelles llargues, tinc els ulls grans, petits i rodons de color negre, tinc els llavis prims de color rosa. Els meus cabells són curts de color negre. Soc alta com una pastanaga. Tinc la pell morena. Soc simpàtica, alegre, xerrera i divertida. M'agrada llegir llibres d'història, porto la roba còmoda amb bambes de color fosc. M'agrada menjar pizza.